És el poder que tenen tots els lobbies econòmics en determinar la política dels estats, i en aquest cas el poder de les elèctriques és molt fort. Les elèctriques sobretot s'uneixen en una mena de plataforma de lobby que es diu UNESA i que engloba Iberdrola, Gas Natural, Fenosa i Endesa, i plantegen un model de negoci que és sobretot extensiu, o sigui, és un model que guanya més quan més es consumeix i per tant fomenten el consum. La qüestió està en que l'energia, que és un sector clau per al futur de la humanitat i del planeta, no pot estar en mans d'aquests psicòpates del mercat, i la meva proposta va incidir precisament en aquesta qüestió, en la col·lusió entre l'Estat i aquests psicòpates. Aquesta col·lusió es veu molt clarament, per exemple, en Espanya. Aquí, o a l'Estat, puntualitzem, aquí les elèctriques impedeixen, per exemple, que es promoguin lleis perquè la gent pugui fer autoabasteciment, autoconsum i autoabasteciment de l'electricitat. Fan tot tipus de barreres legals perquè l'energia renovable no tiri endavant i sigui cara. D'altra banda, la tarifa elèctrica és un autèntic muntatge fet a la seva mida, ho fan elles. La composició d'aquesta tarifa, un dels capítols més importants és el preu que paguem per amortitzar les grans instal·lacions de les nuclears i de les hidroelèctriques, que resulta que ja estan amortitzades. Doncs resulta que encara estem pagant aquest preu i es neguen a fer aquesta revisió. D'altra banda, també està la qüestió del dèficit tarifari, que últimament ha sortit i que és una expressió fonamental d'aquesta qüestió. El dèficit tarifari està provocat no perquè el preu de l'electricitat sigui un i el que nosaltres paguem sigui un altre, que també ho és, sembla ser, sinó perquè resulta que el que fixa aquests preus és uns barems que fabriquen, que munten les elèctriques. Llavors és absolutament oscurantista i el govern, o sigui l'Estat, no només li dona el raspall, el recolzament, sinó que a més resulta que al cap de 10 anys s'ha generat un deute de 23.000 milions d'euros que passen a engrossar el deute públic, que passen a engrossar el deute de l'Estat, o sigui, de tots els que estem pagant a Hisenda o no paguem, el paguem tots, i resulta que aquest deute és absolutament artificial. Primer, exigir un altre tipus de tarifa. Després, negar-se a que el dèficit tarifari el paguem nosaltres, anul·lar-lo completament, no acceptar aquest dèficit, o sigui, anar cap a una espècie d'insubmissió energètica i després, naturalment, i aquí entraríem connectant amb el que han plantejat els companys de Son Energia, a promoure tot aquest tipus d'energies, d'alternatives que ja estan funcionant.